projecte Padrina està impulsat per la Fundació Tot Raval en el marc de Raval Cultural i amb el suport del Pla Educatiu de Ciutat Vella. És un projecte que posa en comú els centres educatius amb els equipaments culturals del barri. L'objectiu és aconseguir millorar la qualitat educativa que es dona al barri del Raval, incorporant tot el potencial que tenen els equipaments culturals que estan situats en el barri del Raval. Aquest curs s'han desenvolupat fins a 20 projectes dins del projecte Padrina. Són diferents apadrinaments on cada centre educatiu escull amb quin equipament cultural vol treballar, d'alguna manera apadrina un equipament cultural i es posen a treballar conjuntament amb un projecte, amb una metodologia concreta que s'adapti a les necessitats i al currículum del centre. La colonizzazione è importante perché durante la colonizzazione tenía gente che era superiore e gente inferiore. Durante, per esempio, il XVIII secolo tenía una ideologia che diceva che c'era differente razza della gente. Spero che la gente ahí sabes que no tiene muchas razas. Tienes una raza humana, tienes gente de diferente colore. El projecte Padrina ha permès obrir i donar a conèixer els serveis educatius dels grans equipaments en els centres educatius del barri. Això, gràcies a aquest projecte, s'han pogut fer unes activitats específiques i a la mida de les necessitats d'aquell centre educatiu i que per part dels serveis educatius han fet el màxim esforç perquè això sigui possible. A més, ha creat una gran relació entre els serveis educatius dels grans equipaments. Pour son petit-fils. Pourquoi je dois le croire? À cause de mes yeux bleus. Jo crec que ha sigut una mica molt irònic. No és un humor de ha-ha-ha, d'una estracanada, però té completats molt fins, molt delicats, en el qual demostra que hi ha un sentit de l'humor així molt refinat. Mira, Pilar, aquí. Des del punt de vista educatiu, el que representa pels centres l'apadrinament amb diferents equipaments del barri és un benefici a tots els nivells i per tots els membres de les comunitats educatives. Per un costat,
l'alumnat perquè es nodreix d'experiències significatives que amplien el seu currículum escolar, pel professorat perquè fa estar atents i fa estar preparat a rebre experiències i transmetre-les als nens de manera significativa, i per les famílies perquè els apropen a l'educació dels seus fills i filles i també al mateix temps als diferents equipaments del barri.